Avui a Contraportada parlem de decoració nadalenca i ho fem amb tots uns experts, la Noguera. I què millor que per explicar-nos com decorar la nostra casa aquest Nadal ho fem, amb, com hem dit, amb una experta, amb l'Eulàlia Sanuí de la Noguera. Benvinguda. Gràcies. Avui estem parlant de decoració nadalenca a les nostres cases, però com a experta, explica'ns què ens recomanes per decorar. Bueno, jo recomano, vull dir, tots els colors que es puguin posar per Nadal, perquè és el plata, és l'or, és el vermell i és el rústic. El que passa és que cada un a casa seva, segons el disseny de casa, segons l'estil, doncs es decanta cap a un color o cap a un altre. Perquè ara el Nadal és quan decorem, no? Casa nostra, durant l'any no hi ha aquesta tradició de decorar i el Nadal és com... No? No, però ara, o sigui, evidentment el Nadal és fort, no? Però la gent, com que quasi tothom, gràcies, té una casa una mica decent, doncs a la primavera també l'arreglen amb mobles, amb farols al jardí, amb espelmes, amb qualsevol cosa que pot quedar més bonic, no? Si fas un sopar, flors... A més, li dona vida, eh? Sempre a les cases, a la decoració. L'estrella, sense dubte, és l'arbre de Nadal, no? Encara, llavors, a l'hora d'anar a comprar l'arbre de Nadal, com ha de ser aquest arbre de Nadal? Mira, hi ha una quantitat de gent que es decanta per l'artificial, perquè ho tenen, ja l'han comprat, després es pot guardar bé i ja el tenen cada any. I ara, aquest any, hem notat que ha tornat a pujar, que havia baixat, la venda de l'arbre natural. Tenim l'arrelat i llavors tenim els que fan preparats ja, tallats, per vendre per la gent que no el pot plantar després del Nadal, no? Perquè quins avantatges té aquest arbre natural? Home, si tens un jardí o una terrassa i pots posar un bon test i pots tindre'l cada any, doncs és molt bonic, perquè a més amb les pluges aquest any els avets són... preciosos tots, han funcionat molt bé. I d'interiors? També és bo tenir un arbre de Nadal natural? No el pots tindre molts dies, però vull dir, la campanya de Nadal no és gaire llarga. Aleshores, si el regues i el tens a dins de casa i el disfrutes, després el pots plantar fora, evidentment. Perquè, Eulàlia, com s'ha de cuidar un arbre de Nadal? De quan hem de regar? Bueno, si el tens a dins de casa amb la calefacció i tot, ara és un cop a la setmana. I ja està. Un cop a la setmana, tan sols. Un cop a la setmana, sí, tan sols. És molt poquet, eh? És molt poquet, sí. I a l'hora de decorar-lo, sempre com en recomanes? Encara es posen les típiques boles de Nadal o ja hi han... S'ha evolucionat una mica? S'ha evolucionat molt, sí, sí, sí. Continuem amb les llums, que és el principal, i aleshores doncs, són boles, són complements diferents, llaços, ninos, flors... Hi ha molta cosa, molta, molta. Per tots els gustos, no? Acabem de veure algunes imatges d'aquests arbres de Nadal que veiem, mira, per exemple, un dònut, sí, no? Sí, un... perquè jo tinc una part infantil d'una casa belga que ho treballen molt i cada vegada té més èxit perquè doncs, fan complements pels nens, perquè ho puguin agafar, puguin jugar, puguin... Aquesta va ser més divertida, no? Exacte. No tan tradicional, sinó més divertida. Sí. Perquè una altra estrella del Nadal són les flors. Llavors hi ha la flor de Nadal de tota la vida, que abans m'has comentat que tenia un nom. La ponsètia. La ponsètia. Sí. Llavors, d'on ve aquesta tradició, aquesta planta? Ve dels països de calor, evidentment de Mèxic, aquesta. El que passa és que es va introduir aquí fa uns anys per un americà i a nosaltres ens agrada l'americà, eh? Aquí sí, no? Ens adaptem ràpids. I realment, bueno, es ven com la flor estrella de Nadal, sí, sí. I s'ha adaptat també molt bé al clima d'aquí, eh? Perquè comentes que ve de Mèxic, sí. Llavors s'ha adaptat molt bé, no? S'ha adaptat bé perquè ja es conrea aquí, vull dir que ja s'està fent, i es fa al resto d'Espanya, i es fa aquí al Maresme, i es fa a molts llocs, no? Aleshores, és una planta adaptada. El que no podem tenir nosaltres, aquesta planta, és plantar-la a l'exterior. És sempre interior, eh? Sempre interior. La ponsètia, sempre. Sí. Si tu te'n vas al sud d'Espanya, segur que els tenen als jardins i als parcs, però nosaltres aquí... amb les temperatures que tenim, no ho podem fer. Se'ns morirà, no? Se'ns morirà. Llavors, a l'hora de regar-la, també és un cop a la setmana, com l'hora... No. Si la tens, sí. Si la tens a dins de casa, o sigui, el millor de la ponsètia és no embolicar-la, perquè tothom la vol embolicada. Però, esclar, al posar el llaç, al posar la cinta i tot, la ponsètia queda ofegada. I allò que es diu de tallar el paper de sota no serveix. Vull dir, el més important és posar-la en un test, sense el paper,
regar-la un cop a la setmana i allunyar-la de la calefacció, o sigui que no estigui ni del sol directe a darrere un vidre, diguéssim. Llavors, normalment la tenim per Nadal, però la ponsètia la podem fer durar, és a dir, la podem tenir tot l'any, pràcticament. A l'abril comença a brotar i aleshores fins al novembre ja està amb la seva floració. El que passa és que la ponsètia té un problema, que és que ha de tindre, quan comença a brotar, té que tindre unes 12 hores de foscor total. Aleshores, s'ha de guardar, s'ha de tapar, s'ha de fer fosc perquè ella pugui fer-se vermella. Aleshores, és el problema de molta gent que diu que no se'm torna vermella. És per això. És molt complicat. És complicada, no? Sí, i evidentment ja va bé perquè si l'han de comprar una altra, que sigui pel comerç. Perquè, Eulàlia, si en volgués regalar flors aquest Nadal i no un regal físic a la meva mare, a la meva àvia, a part de la ponsètia, quina flor, quina planta em recomanes? Perquè imagino que roses... No. Ara, aquesta època, la flor tallada, en el cas de la noguera, no, jo no ho veig, però sí que es ven el que és l'eucaliptus, es fan rams preciosos amb una barreja de boix grèvol, de vesc, moltes coses que queden molt bonics, i llavors la gent els posa amb aigua, però després els deixa secar i el té tot l'any. Aleshores, és un regal bonic en aquesta època. Sí, perquè a més és un regal que... Que l'has de cuidar, no? I fa molt bona olor, si tu el poses a l'entrada de casa, vull dir, és bonic. I a més és això, no? Que és un regal que l'has de cuidar i que et dura bastant. Sí, perquè el pots tenir tot l'any, evidentment. Pots tenir tot l'any, perquè abans em parlaves que ara ens agrada molt la decoració així americana, el donuts, etcètera, no? Llavors, com ha evolucionat la decoració de les cases del Nadal, de les cases catalanes? Sense dubtes, el color principal és el vermell. A nosaltres ens agrada tot vermell i aleshores el que ha anat entrant molt aquest any i bastant fort, i l'any passat ja ho vaig notar-ho, és el rústic. Que és un color marronós? Sí, marronós, color terra, colors naturals, fusta. Jo l'any passat ja el vaig introduir, vaig vendre bé i aquest any estic venent-lo molt bé. Vull dir, ara de tots, perquè com que nosaltres fem zones, o sigui, parts, vermell, plata, i visc que el més buit de tots, sense dubtes, ha sigut el rústic i el vermell. I el daurat? El daurat cada vegada menys. No sé per què a les fires, jo que vaig a fora a Europa, hi ha poquet. No sé per què, es va retirant. I ja que parles d'Europa, canvia molt la decoració a les cases europees que a les cases d'aquí? Sí, canvia, perquè és diferent, no? Els Països Baixos, tota aquesta zona, són molt més tradicionals al Nadal, però... Són més de decorar, no, també? Nosaltres, déu-n'hi-do, eh? Ara ens ha perjudicat la crisi, no? Però nosaltres, ja et dic, com que la gent jove teniu cases, teniu uns pisos maquíssims, petit o gran, doni igual, la gent... s'esforça per tindre-ho bonic i acollidor i... Sí, molt bé. I quin és el producte estrella d'aquest any? El producte estrella? Jo crec que en general quasi tot. En general, segons els gustos, segons la butxaca també, evidentment. També és important, no? És important. Jo veia ara també uns rellotges a l'arbre de Nadal, també molt xulos, que queda molt original. Nosaltres vam fer una corona... No sé si es veu per aquí. Es veu per aquí, mira. La corona, i al mig vam posar un rellotge i la gent li va impressionar, sí. Perquè la corona aquesta que em comentaves, això també és típic americà, oi que sí? Americà. Que s'ha exportat cap aquí. S'ha fet molt temps les corones a les portes, però jo ja fa un parell d'anys que vaig començar a portar coses diferents, cors... Mira, la veus? Aquí la tens. Sí, aquí tenim. Sí, això és una casa belga molt maca, que té uns... complements molt bonics. Llavors vaig començar a portar coses diferents, pot ser un cor, pot ser una placa que posi Bon Nadal, pot ser Benvinguts, no necessàriament la corona, bastant el cor, és curiós, i a més la gent ho compra i li fa il·lusió, sí, ho veu diferent. També és una bona, per un amic invisible també va bé, com a regal, per exemple, regalar un cor d'aquests. Perquè explica'ns una mica què és la noguera, perquè dèiem que sou experts en tot aquest tema de decoració, com estem en decoració nadalenca, però què és la noguera?
La noguera és l'esforç i el treball de molt temps, ara fa 17 anys, del meu marit, la meva filla i jo, i els meus treballadors, evidentment, perquè hem sigut un equip molt, molt, molt unit i molt tirant endavant, perquè costa, eh? Costa molt, perquè cada temporada anar canviant, anar fent treballar constantment. Jo ara al febrer aniré a preparar el Nadal 2015. Imagina, Vull dir que perquè tot també hi ha això... modes i tot això. Clar, hi ha les fires i les fires són ara i s'ha de comprar ara. I per Nadal de l'any que ve, més o menys, se sap T'ho que podré explicar al febrer al perquè encara febrer, no no? he vist, no. No. Llavors, si algun espectador, espectadora, Eulàlia, està interessat en conèixer millor la Noguera, en conèixer millor aquesta decoració nadalenca, tens alguna web, alguna direcció, algun contacte? Sí, nosaltres és la Noguera, @lanoguera.es i estem, bueno, molt a prop de Sant Cugat, a tocar, bueno, i ens poden comunicar amb nosaltres. Treballem tota la setmana i dissabtes i diumenges, aleshores donem un servei molt, molt obert. A més, és decoració per casa i decoració pel jardí. Evidentment. Llavors tenim la primavera, que per nosaltres el garden és el més important, eh? Sense dubtes. El que passa que el Nadal ens ajuda a passar a l'hivern, que per la planta és molt més pobre. I de cara a la primavera, aquesta primavera, quines flors haurem de regalar? Quines flors són, diguéssim, tendència? Home, sempre són les típiques, no? Però la primavera començarem amb petúnies i començarem amb molta planta variada, des de la petitona pel jardí a la gran, amb arbustos, quasi, quasi de tot, quasi, quasi de tot tenim. L'important és tenir flors i plantes, no? La Això és el nostra més vida. important, sí. Doncs, Eulàlia, Sí. se'ns està acabant ja el temps d'aquesta entrevista. Això sí, als nostres espectadors recomanar això, que decorin casa seva, no? Amb Evidentment. plantes, amb decoració, perquè això Evidentment. li dona com un caliu, no?, a les Dóna cases. alegria. Si tu vas a un restaurant i arribes ja amb plantes mig mortes, et dona la sensació de deixadesa, de pena. I la planta dona vida. D'on vida i d'on caliu. Sí. Doncs, Eulàlia, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres arribem aquí al conte portada d'avui. Moltes gràcies i fins la propera.